Sif, ja ens hem trobat. Conec la teva història i el pes que arrossegues, com una espasa massa gran. Els teus ulls no em retreuen, només recorden. T'he matat 1000 vegades i 1000 més et tornaré a plorar. A cada bucle, l'espasa pesa més. No per l'acer, sinó per la culpa. Camino amb les empremtes calentes d'un cos noble que em va defensar abans que jo aprengués que aquí tot s'ha de trair per sobreviure. Surto del jardí com si fos l'infern, amb sang a les botes i silenci al rostre. Em torno a armar. No contra monstres, sinó contra la idea que res canviarà. Arribo a la fortalesa de Sen, una bèstia de pedra que respira engranatges. M'hi esperen serps amb cos de metall i màgia als ulls. Sigmeyer m'observa, somrient. Tant de bo poguéssim seure, compartir un beure i fingir que aquest món no és de cendra. Cada pas dins d'aquest laberint és un trencaclosques sense solució. Pedres que cauen, punxes que ballen i la certesa que tot això ja ho he viscut. Lluito. Torno a lluitar. I em torno a aixecar sense saber si he guanyat o només he resistit. El gòlem em bloqueja al cel. Ell no dubta. Jo sí. El colpejo com si fos el meu destí. Ell cau, però no s'acaba res. Anor Londo, la ciutat de la llum promesa, però sé, al fons, que només és un altre escenari on el foc es crema lent i la memòria torna a començar.